béns que siguin nostres per sempre. Sortir al carrer. No en tenim prou en fer grans trobades cíviques i pacífiques. Tinc la sensació que el cos ens demana més del que estem fent. Recordem que som molta gent, som un fotimer de gent, i si ens ho proposem, podem moure els fonaments d'aquest país i del país al costat i dels països de l'entorn. Som com a mínim 2 milions de persones disposades a l'acció. Accions pacífiques, naturalment, esclar, però les armes, contundents i, sobretot, intel·ligents. Siguem contrastats amb ells, intel·ligents. Només ens cal una instrucció, només ens cal una consigna clara i precisa i la podem muntar molt grossa. Tinguem-ho en compte. Si ells fan servir tot el poder de l'Estat en contra nostra, nosaltres farem servir el que tenim. La nostra unió, la nostra força, l'amunt de gent que som. Per tant, faig una crida als serveis privilegiats del país perquè s'inventin estratègies